El grau de Relacions Laborals i Ocupació ofereix una formació adequada als professionals que es vulguin dedicar a la gestió de recursos humans, a la intermediació laboral i a la gestió de conflictes jurídics de caràcter laboral. Des d'una perspectiva multidisciplinària, des del dret del treball, l'organització d'empreses, l'economia laboral, la sociologia i la psicologia social, oferim l'aproximació a tots els coneixements rellevants en el món del treball. El grau de Relacions Laborals i Ocupació ofereix una formació multidisciplinar i aplicada, molt orientada a les necessitats actuals del mercat de treball. Vaig decidir estudiar el grau de Relacions Laborals i d'Ocupació perquè vaig veure que les matèries que s'estudiaven eren molt diverses. Tocàvem tant temes de dret, economia, com sociologia i psicologia, i això ens fa que en el futur tinguem un perfil professional polivalent. Aleshores, ens permeten decidir en quina especialitat ens volem dedicar en un futur. És un grau molt, molt pràctic. A classe sempre treballem a les magistrals teòriques amb els continguts més recents, més actualitzats, així com a les pràctiques sempre també utilitzem els mètodes i els programes informàtics més actuals, més nous. Que els docents puguin compaginar doncs, la seva vida professional amb l'ensenyament, a nosaltres ens dona un bagatge i una certa aplicabilitat a la vida real. És a dir, moltes vegades ells ens aporten i ens acompanyen casos pràctics, situacions reals, que a nosaltres ens dona l'oportunitat de poder-nos fer una idea de com pot ser el nostre futur professional o en quines situacions ens podem trobar un cop haguem finalitzat el grau. Les pràctiques són el millor, no? Poder contrastar el món teòric, no? Que tot el que fem al grau, i després transportar-ho a la pràctica és molt interessant. Nosaltres a classes treballem sempre en continguts molt actualitzats i fet que podem fer aportacions a les empreses. En el meu cas, jo, per exemple, vaig fer pràctiques a una empresa que té molta intenció en venir a buscar gent universitària i gràcies a aquestes aportacions que t'anomenava ara he pogut tindre l'oportunitat o m'han donat l'oportunitat de poder fer, de poder quedar-me, no? De m'han oferit un lloc de feina. La formació m'ha permès accedir a una feina que m'agrada molt. El nostre és un perfil molt buscat per les empreses, ja que unim la polivalència amb uns coneixements molt actualitzats que ens fan capaços de resoldre les situacions del món laboral. A part, m'han permès adquirir unes competències que em són molt útils en el dia a dia, que són la proactivitat a l'hora de resoldre problemes i el treball en equip. Actualment soc consultor de recursos humans en una consultoria al Camp de Tarragona. Però bé, aquesta és una de les moltes sortides professionals que et pot donar aquest grau. És a dir, tens des de la part de prevenció de riscos laborals, assessoria, gestoria, etc, etc. Al final, estudiar aquest grau et dona moltes més possibilitats d'inserció laboral en un futur.